Bon dia, soc la Maria Lluïsa Valle. Anem a fer la formació com escollir la forma jurídica del negoci. Entre la meva formació està la titulació en Dret. Soc llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona. Anem a fer un tema molt específic dintre del pla d'empresa i de tot l'estudi de què i com organitzar el teu negoci. Anem a fer una petita introducció. A partir d'aquí parlarem d'uns conceptes claus que són necessaris conèixer abans de parlar de les formes jurídiques. Aquesta formació està organitzada per l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda, cofinançat per la Diputació de Barcelona. Com podeu veure a la presentació, anem a veure primer quin és el concepte de la forma jurídica, perquè serà una de les claus per escollir l'opció que millor us convingui. I després veurem quines formes jurídiques hi ha i, per finalitzar, veurem els diferents criteris que hem de tenir en compte per decidir quina forma jurídica triar. Per què? Perquè no hi ha una única forma jurídica bona i vàlida per la majoria d'ocasions. En base a diferents aspectes a tenir en compte, haurem d'escollir si som autònoms, si fem una societat, si fem una cooperativa. Llavors, això és l'objectiu final de la sessió d'avui. Serà que vosaltres pugueu decidir, en base als criteris específics del vostre negoci, quina és la forma jurídica que més us interessa. El primer punt que hem de tenir en compte és qui és subjecte de drets i obligacions. La persona física adquireix els drets i les obligacions pel simple fet d'haver nascut. És un fet biològic que ens comporta una sèrie de drets i obligacions que no tenen res a veure, per exemple, amb les persones jurídiques. Les persones jurídiques també són subjectes de drets i obligacions, però no neixen d'una altra persona per un fet biològic, sinó són creació de la societat. La persona jurídica normalment neix, es crea a partir d'un document més o menys complex, més o menys administratiu, amb més burocràcia o menys burocràcia, però és un subjecte de drets i obligacions creats per les persones. Què és la persona jurídica? La persona jurídica és un concepte artificial determinat per les lleis. En cada país poden haver diferències que ens identifiquen el tràfic mercantil davant de proveïdors, davant de clients, que ens dona drets com a subjectes, però també ens comporta obligacions. A banda d'això, és molt important perquè quan ens presentem en públic com a empresa, sigui com a empresa individual o com a empresa amb més socis, la personalitat jurídica, la persona jurídica, ens dona una mica aquest vestit amb el que els altres ens veuran. És un dels criteris que ja veurem després, que no sembla massa important, però que en segons quins sectors haurem de tenir en compte. La persona jurídica està regulada a l'article 35 del Codi Civil i aquí a la presentació teniu la definició. Bàsicament, la importància és que reconeix aquestes entitats com a subjectes de drets i obligacions, amb aquesta utilitat externa que comentaven d'identificar l'empresa en el mercat, però també una utilitat interna de cara a la relació que s'estableix entre els socis. Hi ha una relació de poder, hi ha una relació establerta que diu com es reparteixen els beneficis i també com es reparteixen els deutes que puguin generar-se de l'activitat empresarial. Veureu que hi ha diferents tipus de formes jurídiques. Per una banda, tenim l'empresària individual en règim d'autònoms, que seria la forma més bàsica, i a partir d'aquí, en funció de que tinguem socis o li donem més estructura, podrem tenir una societat civil particular, una comunitat de béns que, de fet, no hauria de ser una forma de realitzar activitat econòmica, ja veurem ara després la diferència. Després tenim la Societat Cooperativa Catalana Limitada, que són les cooperatives de sempre, però que aquí sí que hi ha un component territorial. Una cooperativa pot tenir diferències entre una comunitat autònoma i una altra perquè no està centralitzat com a unitat a tot Espanya. La majoria, tot el dret mercantil està unificat en tota Espanya, però en el cas de les cooperatives, més vinculat a treball,
està cedit a les comunitats autònomes. Llavors, hem de veure en quina comunitat autònoma treballarem i, a partir d'aquí, verificar si la forma jurídica que nosaltres volem utilitzar per la nostra activitat l'hauríem de fer a Catalunya o en una altra comunitat autònoma en el cas de la cooperativa. Després tenim la societat limitada, que és la SL, que tothom coneix, que normalment té diversos socis, però també pot ser unipersonal. Hi ha un altre tipus de societat que també coneixeu molt, que és la societat anònima, de la qual no parlarem. No parlarem perquè necessita un capital social mínim de 60.000 euros, hi ha tota una regulació molt específica i que complica molt la gestió de l'empresa, llavors no és una forma adequada en general per a les petites empreses i per a les empreses individuals. Si teniu algun interès per la societat anònima o algun altre tipus de societat que existeix i que avui no tractarem, podeu parlar amb la vostra persona tècnica de referència, demaneu hora, perquè, com sabeu, aquesta formació està dintre del procés d'assessorament a la creació i consolidació d'empreses. Farem un especial esment a la societat professional perquè, de fet, no és un tipus de societat específic, és un cognom que li posem a tota la societat, si volem, en un moment concret, segons les persones que la composen i segons l'activitat que realitzen. De seguida arribem. La societat civil particular, la SCP, pot tenir o no forma jurídica. Això és un tema que també haureu de decidir entre els socis si feu que els vostres pactes siguin o no secrets. Si els pactes entre els socis són secrets, la SCP no tindrà personalitat jurídica. Haurem d'assumir les conseqüències d'això. Bé, comencem amb la segona part. Anem a veure quina forma jurídica m'interessa més. Com comentàvem en l'anterior part, no hi ha formes jurídiques millors ni pitjors. Sou vosaltres qui heu de decidir, potser amb el nostre suport, decidir en base a diferents criteris quin és el vestit a mida que li hem de fer a la vostra empresa. Poden haver recomanacions generals, però sempre és millor un vestit a mida que un vestit comprat. Hem de tenir en compte una cosa molt important i que ens pot donar tranquil·litat. La forma jurídica no és una cosa immutable, no és una cosa eterna. La forma jurídica es pot canviar. Podem ser autònoms i podem passar a societat, de la mateixa manera podem ser societat i passar a ser autònoms. És molt important que tingueu en compte aquesta situació. Per què? Perquè us dona aquesta tranquil·litat, saber que si us equivoqueu o més que equivocar-se és feu la prova, inicieu l'activitat i veieu que pel motiu que sigui no s'acaba d'adaptar a el que vosaltres pensàveu, doncs no hi ha problema, fem un canvi. Simplement es tracta de fer uns tràmits, de donar de baixa una activitat i crear l'altra. En aquest aspecte estigueu tranquils i tranquil·les perquè sempre ja es pot tornar enrere o donar 2 passos endavant. Veurem els criteris per seleccionar la forma jurídica més adient i anem a començar per la normativa que els regula. Tenim organitzacions mercantils i organitzacions no mercantils. Això és important perquè les lleis que les regulen, la manera de funcionar, no són les mateixes, tot i que poden haver organitzacions no mercantils que tinguin alguna part d'activitat mercantil per autofinançar-se. Per això vosaltres veureu, dintre de les organitzacions no mercantils tenim associacions, les SCPs que no tenen personalitat jurídica perquè els seus socis han fet secret els pactes i les fundacions. Tots coneixem associacions i fundacions que potser venen coses per a alguna activitat per recaptar fons. No són organitzacions mercantils, tot i que sí que poden tenir alguna petita activitat no fonamental, no essencial, econòmica, que genera una activitat econòmica. Per una altra banda, tenim les organitzacions mercantils, que són les empreses. Dintre de les empreses hem de fer esment a que estan regulades pel Codi Mercantil, sobretot les SLs, les SCPs estan regulades al Codi Civil. També hem de tenir en compte l'Estatut del Treballador Autònom en el cas de les persones físiques que es fan empresàries en règim d'autònom i tant la SL
com la resta de societats estan regulades per la llei de societats de capital. És molt important, si alguna vegada busqueu per internet informació o algun article concret, que mireu que sigui l'última versió de totes les lleis. Per què? Perquè van havent modificacions. Normalment no són coses que varien molt, però ens podem trobar que de sobte, com aquest any passat, hi ha hagut una reforma important. Sempre mireu que la versió de la llei que esteu, o del reglament que esteu consultant estigui actualitzada. Pàgines d'internet també mireu la data. Per què? Perquè hi ha moltes pàgines web amb informació sobre tipus de formes jurídiques, les característiques de cada una d'elles, com s'ha de fer, què comporta, però si, per exemple, són de fa 2 o 3 anys, potser ja no estan actualitzades. Llavors, important, sempre verificar les fonts i sempre verificar que la informació que consulteu està actualitzada. A banda del Codi Mercantil, el Codi Civil i l'Estatut del Treballador Autònom, com hem dit, tenim la Llei de Societat de Capital i per la cooperativa tenim la Llei de Cooperatives Catalanes. Si hem de treballar en una altra comunitat autònoma, mirarem la llei de cooperatives d'aquella comunitat autònoma. En principi, el criteri general és que s'aplica la llei d'on està el domicili social de l'empresa. No vol dir que per ser una cooperativa catalana no pugui exercir la seva activitat en una altra comunitat autònoma o en un altre país. Simplement és a efectes de quina llei s'aplica i va en funció del domicili social. A més d'això, cada cop que creem una societat, nosaltres, entre els socis, entre les persones fundadores, fem uns estatuts de constitució. Podem fer uns pactes de socis. Aquests pactes, aquests estatuts, són normes particulars que regulen el nostre negoci i que probablement no s'apliqui a altres tipus d'empresa. És la manera d'acabar d'adaptar totes les necessitats que podem tenir, però més enllà del que regula la llei com a aspectes bàsics. Dintre de les organitzacions mercantils tenim les persones que fan empresa individual en règim d'autònoms, les societats limitades, les cooperatives, i tornem a el que comentàvem de l'SCP. Si els pactes són secrets, no serà organització mercantil, i en el document de constitució també s'ha d'especificar aquest objecte mercantil. El segon criteri que farem servir per determinar la forma jurídica serà el número de persones que són promotors, promotores de la idea. Si només és una persona, tenim l'opció de fer un treballador autònom, un TAED, que és el treballador autònom econòmicament dependent. Aquesta figura és una figura específica per quan un autònom o autònoma treballa per una societat pràcticament en exclusiva, molts casos de subcontractacions o molts casos de feines que es feien a l'empresa que s'han externalitzat, i aquí de vegades hem de mirar si estem en un cas de dependent, estem dintre d'un autònom real o estem dintre de la figura d'un fals autònom. Llavors és important que mirem la línia que separa la nostra forma jurídica quan la majoria de la facturació prové d'un únic client. D'acord? Les societats civils necessiten mínim 2 persones. Tenim també l'opció de fer una comunitat de béns. La comunitat de béns és més habitual per gestionar béns comuns. Per exemple, tenim unes propietats entre diverses persones i les volem llogar. Llavors aquí sí que seria adient, per exemple, fer una comunitat de béns, però haurem d'analitzar-lo cas per cas. Si volem fer una activitat econòmica mercantil, és més idoni fer una SCP que la comunitat de béns. Per finalitzar, tenim les societats mercantils. La cooperativa té una especificitat interessant. Com a mínim han de ser 3 socis, les persones fundadores, però des de l'última reforma que es va fer es permet iniciar l'activitat només amb 2 persones sòcies treballadores i que durant els 5 primers anys s'incorpori un tercer soci que pot no ser de treball. Això obre oportunitats a que les cooperatives puguin rebre finançament d'inversors privats. La societat limitada necessita mínim una persona física o una persona jurídica. Una societat pot crear una altra societat.
La situació d'unipersonalitat, que es quedi l'empresa només per un soci, també pot venir de dos fets. El primer fet, jo com a persona individual que inicio un negoci, creo l'empresa i la creo en forma d'SL. Llavors seré sòcia únic. Això és un fet que jo decideixo. Pot ser que la unipersonalitat de vegades vingui donada per fets que es produeixen fora de nosaltres. Imaginem, som dos socis i una vol marxar. O aquesta persona, pel motiu que sigui, una mort, per exemple, doncs ja no està en l'empresa. És una unipersonalitat transitòria que es permet que es desenvolupi, però és una situació a resoldre. És una forma transitòria de poder seguir fent l'activitat l'empresa, però no pot ser indefinidament una unipersonal sobrevinguda. El tercer aspecte que podem tenir en compte, podem tenir en compte perquè és la diferència bàsica que se sol fer entre societat i autònoms i és la responsabilitat dels socis davant deutes de l'empresa. Com hem dit, l'empresa esdevé per ella mateixa actora i subjecte de drets i obligacions separades dels drets i obligacions dels socis. La responsabilitat limitada vol dir que l'empresa respon dels deutes que es generin només amb el capital social. Això en principi és per la SL i la societat cooperativa. O sigui, els deutes de l'activitat econòmica dels autònoms i les SCPs poden implicar perills pel patrimoni personal de la persona emprenedora. El patrimoni personal no queda separat del patrimoni empresarial, cosa que sí que passa en la societat limitada o en la cooperativa. Això és un dels principals criteris que es tenen en compte, però s'ha de saber que aquesta distinció és sempre que no hi hagi un delicte de pel mig. Tu pots tenir una SL, però si hi ha hagut algun delicte econòmic, es pot aplicar la teoria de l'aixecament del vel i sí que podrien anar contra el teu patrimoni, encara que tinguis una SL com una pantalla protegint-te. La idea és que vosaltres no us trobeu en aquesta situació perquè el que volem fer són empreses sòlides que funcionin i que no arribin a generar deutes. És molt important que en el moment que comenceu a generar deutes consulteu amb la teva persona tècnica de referència per veure com es para una mica la bola, perquè encara que tinguem una SL ens pot arribar a afectar el patrimoni personal. La responsabilitat de l'empresa, de la SL, ve marcada pel seu capital social. Des de l'última reforma que ha hagut del 2022 es permet crear una SL amb un capital social menor al mínim establert legalment, que són 3.000 euros. Llavors, què passa? La llei ens deixa començar a treballar com a SL, però no ens dona la protecció de la responsabilitat limitada fins que no haguem recuperat i aportat a l'empresa aquests 3.000 euros. Diguem-ne, no som plenament lliures, hi ha unes limitacions. Si haguessin deutes, els socis respondríem amb el seu patrimoni. Com anàvem dient, hi ha un capital social mínim. La finalitat del capital social és dotar de recursos a l'empresa per poder funcionar, també respondre dels deutes, com deien, i una última cosa que ens dona el capital social és el repartiment del poder a l'empresa. Segons com estigui repartit el capital social, normalment seran participacions d'una SL o aportacions a una cooperativa, tindrem un poder de decisió diferent. En el cas de la SL, cada participació vol dir un vot. En canvi, en el cas de les cooperatives, ja veurem després, que ja farem esment a les cooperatives en un apartat especial, això no succeeix, perquè la cooperativa és una societat personalista i llavors aquí és cada persona un vot, independentment de què hagi aportat més o menys diners a la societat. Si fem una SCP o fem un autònom, no tenim un capital social mínim establert, perquè tenim responsabilitat il·limitada per tot el nostre patrimoni. No fa falta tenir un capital social que respongui dels deutes perquè ja tenim tot el nostre patrimoni. Com comentàvem amb la cooperativa i amb la SL, un altre dels criteris que hem de tenir en compte és com volem que sigui
de democràtica i participativa a la nostra societat. Tenim una escala des de la persona autònoma fins a la societat anònima que ve determinat perquè la societat sigui més personalista o més capitalista. Més personalista vol dir que l'element que predomina a l'empresa és la persona, els socis. En canvi, a les societats capitalistes, com més a baix de l'escala estem, més importància té el capital i més es dilueix la identitat del soci, fins a arribar a la societat anònima que no se sap qui són els socis. Simplement hi ha unes accions que es compren i es venen, com qualsevol altra mercaderia, cosa que, per exemple, no passa amb una empresa en règim d'autònoms, perquè és molt personalista, és la mateixa persona física que és subjecte d'obligacions i drets com a empresària. En aquesta escala tenim com a més personalista la persona autònoma, després l'autònom dependent, tot i ser autònom empresari individual, té una empresa al darrere que li va marcant una mica coses del seu negoci, que per això aquí hem de vigilar, és on està la frontera entre el fals autònom i l'autònom dependent, quan aquesta empresa et diu exactament què has de fer i com ho has de fer. Aquí ja parlarem en el vostre cas concret si entrem. Tenim les cooperatives, que, com comentàvem, és una persona un vot a l'hora de decidir. El poder està repartit no en base als diners que cadascú aporta, sinó a la persona que composa l'empresa. Dintre de les cooperatives és molt important l'element personalista. Això no vol dir que no es puguin prendre decisions potser per l'òrgan de direcció i que per cada decisió tothom hagi d'estar d'acord. No, tenen un règim especial, però sí que en les qüestions claus una persona, un vot. Llavors això s'ha de tenir en compte perquè si vosaltres voleu ser únics propietaris i úniques persones amb poder a l'empresa, crear una cooperativa no té sentit. Hi ha persones, ja veurem després que també hi ha avantatges fiscals i econòmics, que creen una cooperativa en base a aquests incentius i realment, si mirem aquest criteri, no paga la pena, perquè si nosaltres no assumim que quan creem una cooperativa estem creant una societat personalista amb aquest element de contacte i de decisió entre els socis, acabarà malament. Hi ha moltes cooperatives que s'han desfet per problemes en la presa de decisions o perquè hi ha persones que tenint aquesta idea de que tenim el mateix poder, tots volen cobrar el mateix. Tampoc vol dir que en una cooperativa tothom hagi de cobrar el mateix. Pot haver una estructura salarial com qualsevol altra empresa. Llavors, si anem baixant, arribem a la societat limitada. La societat limitada està regida per les aportacions de capital dels socis, que el capital social està dividit en participacions, i aquestes participacions és el que ens donarà, si jo he fet més aportacions i tinc més participacions, a l'hora de prendre decisions la societat, tindré més dret de vot. També hi ha alguna petita limitació. És molt habitual, quan creem una SL amb altres persones, si és una personal no passa, però si és creada amb altres persones, dir no, els dos socis som iguals i creem la societat al 50%. Error. Aviam, error relatiu. És important que a l'hora de mirar la presa de decisions que s'hagi de fer en moments importants pugui haver un desempate, perquè si no l'empresa pot arribar a quedar bloquejada. És ideal un repartiment del capital social de la SL, per exemple, de 49%, 51%. Això no afecta pràcticament el repartiment de beneficis, però en canvi, en un moment de conflicte d'interessos que s'hagi de prendre una decisió fonamental per l'empresa i en les que els socis no estiguin d'acord i no es vulgui anar a un arbitratge o a algun altre sistema extern d'intervenció, pot paralitzar l'activitat de l'empresa. I llavors aquesta diferència d'una participació o dos entre una persona i l'altra pot desbloquejar la situació. Jo sé, perquè m'ho heu dit molts de vosaltres, que no voleu perquè considereu que tots sou igual. Però jo us convido a que feu aquesta reflexió, sobretot en el cas de la SL, perquè la nostra missió, com dèiem, és crear empreses competitives i que sobrevisquin al pas del temps. I els mals enteniments entre socis és una de les principals causes de tancament de negocis. Llavors, si des del començament deixem les coses ben alineades, ben planificades, serà més fàcil que després, quan estiguem en el món real treballant, puguem decidir sense haver-nos de posar cada vegada a pensar i ara què fem, i ara ens barallem, i ara no.
aviam, que si algú vol fer la SL 50-50, doncs tampoc passa res, la fem, però heu de tenir en compte això, aquest aspecte del repartiment del poder, a banda del repartiment de pèrdues o beneficis que pot implicar la quantitat de participacions socials que tinguem. Abans parlàvem del vestit de l'empresa. Un altre dels criteris per escollir la forma jurídica és el sector d'activitat en el que esteu. Hi ha vegades que hi ha una obligació legal de ser societat anònima, per exemple, en el cas de bancs, en el cas de grans operadores de telecomunicacions o grans operadores d'infraestructures, però quan parlem de petites empreses no estem parlant d'una obligació, sinó que és una cosa que nosaltres escollim. Tenim dos criteris bàsics. Un, jo vull ser SL en lloc d'autònom o autònoma, o vull ser cooperativa perquè en el sector en el que em moc és la forma habitual de treballar. Això passa, per exemple, en el sector de la construcció, que moltes empreses creen una SL específica per cada obra, per motius de responsabilitat, per motius de la cadena de subcontractació, que té una normativa especial. És una manera, és habitual en el sector treballar d'aquesta forma. Hi ha un altre criteri que pot ser el de donar imatge. Quan creem una SL, de cara a l'exterior podem donar la sensació de que soc més gran, de que soc una empresa amb més capacitat de la que realment tinc o de la que realment dono si em presento com empresa individual en règim d'autònom. Llavors, això és important. Hem de tenir en compte que, per exemple, quan tu fas comerç electrònic, com a mínim jo el primer que faig és anar a les condicions legals i als avisos legals de la pàgina a veure què hi ha darrere d'aquella empresa. Si tu vas a comprar a una pàgina web, és probable que si veus que darrere hi ha una SL et doni més confiança que si veus que hi ha un particular. Això no té per què ser sempre així, perquè, per exemple, si estem parlant d'un sector d'artesania, potser en el sector de l'artesania aquest element personal de l'autònom o l'autònoma ens genera més confiança. Haurem de veure en el vostre sector i amb el que vosaltres voleu transmetre com això ens fa escollir una forma jurídica o una altra. Respon a la pregunta, què és l'habitual al teu sector? És molt important conèixer el sector en el que estem, en el que ens mourem, perquè serà fonamental. La decisió que prenguis aquí sempre es pot canviar, com deien, però si d'entrada fas un bon estudi de mercat en el teu pla d'empresa, és molt important que coneguis el sector. I una de les coses que necessites saber del sector és quina és la forma jurídica habitual en la que es mou. Molt bé, benvinguts una altra vegada. Anem amb un apartat molt important que són les implicacions fiscals de la forma jurídica que escollim. Com podeu veure aquí, us he fet un esquema perquè és molt important tenir els conceptes clars. Quan parlem de l'estat central, parlem de dos organismes, Hisenda i Seguretat Social. Què li paguem a cadascuna d'aquestes entitats? A Hisenda li paguem, per una banda, l'impost del benefici. Si la nostra empresa genera benefici, paguem una part a Hisenda. Si la nostra empresa no genera benefici, omplim igualment els formularis i presentem els impostos, però ens sortirà una quantitat zero o negativa. En qualsevol dels casos, serà una part, no serà una quantitat fixa, sinó un percentatge del benefici. A Hisenda també li pagarem l'impost al consum, que és l'IVA. Hem de tenir clar que són dos impostos diferents perquè, per exemple, quan parlem d'empreses individuals en règim d'autònoms, de vegades poden escollir pagar els impostos, tant l'IRPF com l'IVA, en el mètode d'estimació objectiva, que és el que normalment es diuen els mòduls. Quan parles amb moltes persones autònomes, et diran, no, jo pago mòduls i pago 300 euros de mòduls. Sí, però potser estàs pagant 100 euros de mòduls d'IRPF i 200 euros de mòduls d'IVA. És important que sapigueu en cada moment què és el que esteu pagant. Com dèiem, Hisenda li paguem pel benefici. Si som una persona individual en règim d'autònoms, pagarem per IRPF, i si tenim una forma jurídica que sigui una de les restes de societats, de qualsevol tipus, anirem
a l'impost de societats. Aquí ha hagut un canvi també, no és recent, però si mirem tota la història de les societats sí que és important. Abans les SCPs tributaven en l'impost de la renda. Ara, si és una SCP amb objecte mercantil, tributa dintre de l'impost de societat, igual que una SL, igual que una cooperativa. Aquí haureu de veure també les càrregues administratives que això comporta en cada cas per decidir. L'altre concepte, l'IVA, el coneixeu tots. Quan nosaltres comprem coses, paguem un IVA. Quan cobrem factures dels clients, els cobrem un IVA i llavors aquí es fa la liquidació i també es paga, però es paga a Hisenda. L'altre organisme que tenim és la Seguretat Social, que no deixa de ser un sistema d'assegurança pública. Tenim tres règims: el règim general, el règim assimilat al general, que dona els mateixos drets i obligacions que el general amb alguna excepció, i el règim d'autònoms. El règim d'autònoms és el que tenen les persones amb empresa individual i els socis de les societats en determinats casos. Per què? En base a la participació i en base a alguna vegada a la decisió podem estar en un règim o en un altre. Això ja ho veurem també en cada cas concret amb vosaltres, en els assessoraments individuals. Però que quedi clar, el que paguem a Hisenda no és el mateix que el que paguem a la Seguretat Social i no és el mateix l'impost pel benefici que l'impost pel consum. Com veiem, a l'Agència Tributària, que és la part de l'Estat que fa les recaptacions d'impostos, tenim a les persones autònomes que paguen per una banda IRPF i IVA, i després tenim les societats que paguen impost de societats i IVA. Aquí teniu la normativa que regula cadascuna de les formes jurídiques perquè, per exemple, les empreses individuals en règim d'autònoms han de seguir el que marca la llei i el reglament de l'IRPF, de l'impost de la renda de les persones físiques, que és aquella declaració de renda que tots els ciutadans fem durant el mes de maig-juny de l'any següent d'haver obtingut els rendiments. Llavors, les societats, totes, incloses les SCPs, amb finalitat mercantil, tributen per l'impost de societats. En principi, ara veurem que l'impost de societats, la part proporcional que es paga és inferior a el que es paga en l'impost de la renda, però hem de tenir en compte que gestionar una societat implica unes despeses administratives que són superiors a la gestió d'un autònom. Haurem de valorar si el que ens estalviem fiscalment surt a compte per les despeses administratives de més que haurem de suportar. Aquí podeu veure, aquestes taules són les que hi ha actuals, però probablement quan vegis aquest vídeo hauràs d'anar a buscar les noves. No sabem si de cara a l'any que ve hi haurà canvis o no, però en qualsevol cas és important que entenguis que la tarifa de l'IRPF està dividida en dues escales, l'escala estatal i l'escala autonòmica. Aquí teniu el cas de Catalunya. Això s'aplica a l'empresa individual i si sumem les dues parts, el 19% de la quota estatal i el 10,5% de la taula autonòmica catalana, pels primers 12.450 euros ens aniríem a un tipus impositiu mínim del 29,5%. Si ens anem a l'impost de societats, ja veureu que el règim general és del 25%, però ara ha baixat al 23%, quan l'import net de la xifra de negoci de l'empresa és inferior a 1 milió d'euros l'any anterior, però per les empreses de nova creació, durant els dos primers períodes amb base imposable positiva, arribem al 15%. Llavors, és molt llaminer, per motius fiscals, dir si sóc autònom pagaré un 29,5% com a mínim, si sóc societat m'aniré a pagar un 15% els dos primers exercicis que tingui benefici. Això és llaminer perquè és el que dèiem, la SL té unes despeses de gestió que hem de valorar. Hem de valorar si ens compensa o no ens compensa. Hi ha persones que no volen portar una comptabilitat tan estricta com la que es necessita
per poder liquidar l'impost de societats, i a aquestes persones potser li és més còmode tenint en compte aquesta despesa administrativa, que la poca diferència entre els impostos que acabaran pagant més la despesa administrativa, per la facilitat de la comptabilitat més simplificada, prefereixen quedar-se com a autònoms en règim d'IRPF. Aquí haurem de fer un estudi perquè, clar, en l'impost de societats no es té en compte les situacions personals i familiars dels socis ni de la societat. En canvi, dintre de l'IRPF sí que les rendes obtingudes del negoci s'integren dintre de totes les rendes de la persona com a persona física. Si aquesta persona té uns beneficis per una altra activitat que faci o per uns lloguers o per alguna cosa, això ens afectarà. Si la persona té fills dependents i es dedueix per ells, això ens afectarà. Si la persona té una discapacitat, tindrà un mínim personal més elevat. Llavors haurem de veure en cada cas si realment aquest 29%, 29,5% és tan real, perquè s'ha d'estudiar cas per cas. Hem de fer especial esment, si anem a desenvolupar una activitat de comerç al detall, que si es fa l'activitat en règim d'autònoms, s'aplicarà un règim especial, que és el recàrrec d'equivalència. El recàrrec d'equivalència, com teniu a la presentació, suposa que al tipus general d'IVA li heu de sumar un petit percentatge que serà el que us cobraran els proveïdors, però a canvi no haureu de fer liquidacions trimestrals d'IVA, amb la qual cosa la càrrega administrativa es redueix molt. Només haureu de conservar les factures. En alguns casos això interessa i és beneficiós, però en algun cas s'ha de tenir en compte que, clar, aquest recàrrec d'equivalència després el client ho ha de pagar com a preu. Depèn de quins negocis ens podem trobar que tinguem un veí o veïna que vengui el mateix producte una miqueta més barat i és perquè aquesta persona no li està aplicant el recàrrec d'equivalència. I tot l'IVA fa l'operació d'IVA suportat, IVA repercutit, i llavors a partir d'aquí ho liquiden. Haurem de veure també el vostre cas concret, el teu cas, perquè el que comentaven, les formalitats de la SL a nivell de comptabilitat i de l'impost de societats fa que moltes vegades aquesta petita diferència de preu es pugui reduir, potser tocant marge o tocant alguna altra cosa, no canviant-te de forma jurídica d'autònom a SL només per aquest aspecte. Dependrà del tipus de negoci, del número de coses que tinguis per vendre i de la competència que tinguis, què cosa estàs venent, quins veïns tens i com en el sector i en la zona geogràfica on tu estàs, si pots assumir aquests costos, haurem de decidir si continuo com a empresa individual en règim d'autònoms o si em canvio a societat. Normalment, fins a un volum important de benefici, no sol compensar les despeses administratives. Tenim un altre aspecte a tenir en compte amb l'IVA, perquè algunes activitats que es fan en règim d'autònoms tributen en el règim de l'estimació objectiva. L'estimació objectiva és el que coneixem normalment per mòduls. Si aquesta activitat la fem com una SL, aquests mòduls no els podem aplicar. Segons l'envergadura del negoci, segons les expectatives de facturació que tinguem, les expectatives de despeses, haurem de mirar si ens interessa més estar en el règim de mòduls, que és un règim simplificat d'IVA per a algunes activitats, o volem estar en règim d'IVA general. Tant en el moment de parlar d'una empresa de comerç com en el moment de parlar d'una de les activitats que pot estar tributant en estimació objectiva en mòduls, haurem de valorar com a aspecte diferencial aquest benefici que ens pot implicar, cosa que no passa amb els autònoms que tributen en estimació directa simplificada. Aquest és un dels últims criteris que hem de tenir en compte, que és els tràmits per legalitzar l'empresa. Aquí, amb l'administració electrònica i tota la tramitació online de la creació d'empreses, s'ha escurçat molt la diferència entre societats i autònoms. L'autònom, la SCP, es legalitzen en 24 hores si ho feu amb el procediment exprés i gratuït del PAE. Nosaltres, com a administració pública, podem fer-vos la tramitació i en 24 hores esteu donats d'alta a Hisenda i Seguretat Social com persones autònomes. El mateix procediment el podem aplicar ara a la societat limitada. Algunes persones li diuen el procediment exprés de creació de la SL.
A través del PAE podem legalitzar la SL en 48 hores. Això és un canvi molt significatiu perquè fins ara crear una SL suposava 1 o 2 setmanes del temps que es feia tot el procediment de registre, notaria, registre mercantil. En canvi ara, en 48 hores està tot el procediment acabat. A més, si feu la tramitació al PAE, el nostre servei és gratuït, només heu de pagar la notaria i el registre mercantil, el que suposa un import, si es fa amb el capital social mínim i els estatuts estàndards, resulta un import de menys de 200 euros. Llavors, aquesta diferència a l'hora de fer la tramitació que havia abans entre l'autònom i la SL, de constituir perquè hem d'anar ràpid i la SL es triga molt, ha desaparegut. Realment està funcionant molt bé i realment paga la pena la col·laboració amb les notaries, com a mínim amb la que nosaltres treballem, és molt fluida i és un procediment impensable fa uns anys, però que ara és molt recomanable. Reviseu tots els altres criteris i aquest ha diluït una mica la seva importància. El tema de la burocràcia per crear l'empresa no ha de ser un impediment perquè escolliu lliurement quina forma jurídica és la que més us interessa. El que sí que heu de fer abans de venir, si voleu crear la SL, amb nosaltres al punt PAE, és portar la certificació negativa del nom, que això ho heu tramitat vosaltres abans, i obrir un compte bancari provisional per dipositar el capital social. Això ja ho comentarem en el moment que decideixis crear la SL i ja t'ho donarem de manera detallada tots els requisits i tràmits que s'han de fer. Com a resum, podem dir que necessitem veure els diferents criteris per poder triar quina és la forma jurídica que més ens interessa. En resum, has d'estudiar els diferents criteris que hem de tenir en compte per poder fer una bona elecció de la forma jurídica que t'interessa més. En cas de dubte o en qualsevol moment saps que tens el nostre ajut per ajudar-te a resoldre tots els problemes o indecisions que puguis tenir. Fent una mica de recapitulació, hem dit que tenim les persones físiques, l'empresari individual, l'autònom econòmicament dependent, que a les societats li podem posar un cognom que és la P de professionals en determinats casos. Dintre de les societats comptem amb la SCP, amb un mínim de 2 persones i sense capital social mínim obligatori, el que implica que tenen responsabilitat il·limitada. Els tràmits, ja hem vist, són els que teniu en pantalla, però en el PAE els podem fer tots integrats en el moment, l'alta hisenda, l'alta seguretat social. La SL també hem vist que es pot fer a partir d'una persona amb un capital social mínim de 3.000 euros que en algun moment inicial pot no arribar a aquest import, a canvi d'unes limitacions en la gestió que farem amb l'empresa. Tenim la cooperativa, que es tramita al canal empresa, com dèiem, mínim 2 persones sòcies de treball al principi. Finalitzar, només dir-vos que aquesta formació està dintre del Servei Integral d'Atenció a l'Emprenedoria i l'Empresa de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Els exercicis que heu fet a l'aula virtual els repassarem i llavors quedarem un dia per telèfon, videotrucada o de manera presencial per fer un retorn del treball que has estat fent i per acabar de tenir una última conversa que et serveixi per determinar quina forma jurídica vols pel teu negoci.